Enseña lo que te regala, te enseño. ¿Eh? Una rosa, pero a una rosa. Ya está, no fiques esa cara fingida de que no es una foto, es un vídeo, ya. Que era un vídeo, no te esperes que posar cara de foto. No, no posa cara de foto. Ah, no, esta vez simplemente con tu cara de felicidad. La rosa és preciosa. Ai, té una coseta negreta. Ah, no, no té res negret. Tu què tens negret? Jo el xènic. Anaves a dir una altra cosa. No, Ué. Ui, com estàs? bé, Bé? ben fotua, però bé. I què n'hi ha que fer per a ser feliç? Pues viure com millor. Com vius tu? Jo bé en la família, crec que me volen i us vull molt a tots. Home, claro que I te visc volen. a gust. Mira la flor que li he donat. És ben preciosa. Com- Ben bonica. Com tu. No, com jo no. Ojalà jo tindrà esa cara. Però series un vegetal. Sí, però un vegetal, Tindries 4 voltes més cromosomes. Això què te pareix? Bé o mal? pues mal, quan tu dius mal. Mal, no? No te pareix bé. Entonces tu no vols ser poliploide. Pues no vull ser què? No vols ser una planta, tu. Home, pues, crec que no. Segons en les mans que caiguera. Si caigueres en les teues mans, Sí. sí que voldria ser una... Ah, amiga. Per què no agarres el telèfon? Està sonant. Que està sonant el telèfon. Que no? Sí. Ah, bueno, espera, que també tinc una altra cosa per a tu. Yes. Ai, ai, ai. Això t'agrada més que la flor? No. No. Ves que una flor no m'agrada, bueno, m'agrada algo, però Sí, què és el que t'agrada més que la flor? Què fas? en este moment no. Estàs tota plena de trastos. Tinc això on no se puga revisar. Dus. Hala. Hasta luego, señora.